quan avui diem no volem cap llar sense ingressos a Catalunya i volem una renda garantida de ciutadania, és una bandera que hem d'encapçalar el sindicalisme junt amb totes les organitzacions que hem fet l'iniciativa legislativa popular. I vull agrair aquí, públicament, el paper de la comissió promotora de la iniciativa legislativa popular, que gràcies a la constància, a la tossuderia, a les negociacions amb el govern, podem dir segurament en les properes setmanes que hi ha un nou dret social a Catalunya després de la crisi econòmica, que és que a Catalunya, a totes les llars, hi haurà ingressos.